o de les tres COPs que es constituiran aquesta tarda. I res, les tres persones que van proposar les tres COPs que han estat més votades, en res, dos minuts cadascun, proposaran la seva idea. I a l'hora de dinar tenim temps suficient per parlar amb els tres que van proposar i tal, perquè a la una hem de dinar, bàsicament. De una a dos dinarem, llavors a les dues farem el moment zero, amb la muntada. Us animem a apuntar-vos, tal com ha dit en Dani, fa falta entusiasme, però també fins i tot, si encara no esteu decidits, us animem a venir igualment, perquè potser us animeu allà al mig. Vale? Vinga, doncs. Esther? Així. Hola? Vale. Bon dia a tots, sóc l'Esther Díaz. Bueno, molts de vosaltres hem estat parlant aquests dies, aquestes darreres setmanes, per tot el tema de la inscripció, les propostes, les votacions, i bueno, teníeu tota la informació ja penjada al web, però bueno, simplement per tema de transparència, posar el número de vots que va rebre cada proposta abans d'exposar doncs, la primera COP que es treballarà aquest any. A veure, un segon. Ai, perdó, que no funciona el ratolí. Ui, s'ha mogut. Bueno, no passa res. Aviam, es van proposar sis COPs, la primera de les quals és el model de futur de la xarxa d'oficines de turisme, que tot seguit presentaré, i va rebre 27 vots. La segona, bueno, estava per ordre de més votades. La segona és les necessitats formatives de les oficines de turisme, amb 17 vots i bueno, que tot seguit explicarà el Pablo. En tercer lloc va quedar la planificació turística a les oficines de turisme amb 13 vots i ho explicarà la nostra companya de la Vall de Ribes, la Montse Benedé. En quart lloc va quedar el gestor estadístic, que bueno, com heu vist abans és un tema bueno, que interessa molt a les oficines i que hi ha molta gent que vol seguir treballant i que vol aprofundir en el tema. Després, en cinquè lloc, va quedar la gestió de reclamacions, queixes i suggeriments amb 5 vots i en última posició les oficines de turisme i la gestió de criteris. Entenem que aquests dos últims COPs doncs, bueno, són temes que coneixeu bastant i que ja en teniu prou coneixement i per això no han despertat tant d'interès. Bueno, sense més dilació, perquè anem una miqueta justets de temps, anem a presentar la primera COP en la que es començarà a treballar just després del dinar. Doncs la COP que proposaré, i bueno, que estem tots molt motivats després de la intervenció del Dani Jiménez i que espero que s'hi sumeu tots, de moment tenim 27 vots, o sigui que si us plau afegiu-vos a treballar, és el model de futur de la xarxa d'oficines de turisme. La xarxa d'oficines, com bueno, tots coneixeu i treballeu amb elles, aquí teniu el distintiu, és un distintiu de qualitat, que garanteix que bueno, els professionals que hi sou darrere bueno, sou els millors. Vale, compleu bueno, tots els requisits que estableix el nostre decret. D'acord? Ho faig molt breu, perquè bueno, aquí m'he enrotllat una miqueta. Què és la xarxa d'oficines de turisme? No? Doncs qui millor que vosaltres no? i que nosaltres que treballem cada dia. Primer de tot el marc normatiu que el coneixeu, el decret 66 de 2014, estableix que és la xarxa d'oficines, d'acord? Bueno, ja sabeu tots que és una inscripció voluntària, les oficines que compleixen els requisits que s'estableixen en el decret presenten declaració responsable i s'inscriuen en el registre de turisme, d'acord? Llavors, bueno, el decret estableix que hi ha tres categories d'oficina, d'acord amb les característiques i els serveis oferts. Com a característiques, doncs, bueno, compleixen requisits d'imatge, d'horaris, de funcions, de personal. Bueno, actualment la xarxa la composen 188 oficines i 34 PATs repartits a tot el territori.
La missió de la xarxa i de les oficines és gestionar i difondre la informació sobre els recursos turístics propis de Catalunya en el context de la modernització i la millora de la informació per oferir serveis d'orientació integral a les persones usuàries de serveis turístics. Vull remarcar el tema de la modernització i la millora de la informació, que és el que bueno, estem aquí per millorar i per anar endavant. Els principals serveis i funcions de les oficines és informar de l'oferta turística de Catalunya, assessorament personalitzat, que és un dels valors i dels punts forts dels professionals de les oficines, informar sobre els drets i deures dels usuaris turístics, lliurament de publicacions d'interès turístic, comercialització de productes, experiències i reserva de serveis turístics i també la dinamització del territori. En resum, les funcions serien informació i difusió, comercialització i dinamització. Bueno, per tot el que hem comentat de millora i bueno, en l'entorn canviant que estem, queda palès que la xarxa d'oficines ha d'evolucionar i ha d'adaptar-se a l'entorn actual. És per això que l'objectiu d'aquesta COP és definir el nou model de futur de la xarxa d'oficines i bueno, com a punt de partida comptem amb tots vosaltres. La vostra experiència és primordial i estem aquí per compartir i bueno, per captar totes les vostres idees i suggeriments junt amb les directives del nou pla estratègic de turisme que, bueno, que comentava el director. Bueno, el tema que proposo i que entre tots hem de guiar és bueno, establir un pla d'actuacions que s'estructuraria en tres fases. Una primera fase sempre és una fase de diagnosi de com està actualment la xarxa. Podríem fer una anàlisi d'AFO on bueno, definir debilitats, amenaces, fortaleses, oportunitats. Una segona fase seria una fase de planificació on, bueno, on marcar uns objectius estratègics més generals, uns objectius operacionals, operatius, unes actuacions i uns indicadors, per tal d'en una tercera fase fer una avaluació i amb aquesta avaluació veure què és el que funciona, què és el que no funciona, què és el que es pot millorar i anar en el camí de la millora contínua entre tots totes les oficines de la xarxa. D'acord, doncs, simplement em queda animar-vos a formar part d'aquesta COP i bueno, us esperem. Deixarem uns formularis ara, abans d'anar a dinar, on estarà doncs, bueno, aquesta COP i les dues següents que es presentaran a continuació i bueno, us preguem que si de casa abans de dinar o si us animeu durant el dinar, sisplau, poseu les vostres dades perquè després del dinar doncs, començarem ja al moment zero a constituir les COPs. Moltes gràcies. Però s'ho deixo. Sí, et toca. Ah, bueno, no catalia. Sí? Bé, d'acord. La COP que jo proposo és bàsicament una COP que vol trencar una mica amb el mètode tradicional, ja que parlem de formació, tenint aquí també a la CAP del tema formació del departament, que potser se'm tirarà al coll. És bàsicament intentar crear una comunitat de pràctiques que serveixi per avaluar realment o descobrir noves necessitats formatives que vagin més enllà dels cursos d'idiomes, cursos d'atendre al públic i cursos de venda. És a dir, buscar realment mitjançant, no sé, podem fer entrevistes, podem fer enquestes, podem fer bueno, la metodologia que decidim com a COP el que ens vingui de gust per aconseguir copsar necessitats noves que puguin ser tan formals com informals, no? Com hem dit, des d'un curset
de macramé, doncs perquè, no sé, perquè resulta que descobrim que ara el macramé està de moda, per posar un exemple irrisori, o una cosa molt més seriosa. Llavors, obert a propostes, simplement debatre realment quin és el futur de les oficines de turisme a nivell formatiu per preparar-nos, doncs, pel futur. També lligat una mica, doncs, de quina manera nosaltres podem contribuir a millorar la xarxa, quina formació necessitarem per aportar aquestes millores i també d'alguna manera ens beneficiarà a nosaltres també indirectament, perquè podem intentar fer una llista a mida del que com a comunitat professional que som podem necessitar, més enllà del que ja he dit, el típic curs d'idiomes. Vale? En parlem dinant, en parlem després, apunteu-vos-hi que podem fer coses bastant interessants. Se'm sent? Ui. Com que a mi m'agrada més estar a aquesta banda que aquesta i amb el repte que l'un hem d'estar dinant, un flash superràpid de la idea principal d'aquesta COP. Primer de tot, doncs, una grata sorpresa, doncs, perquè vaig quedar en tercera posició. Això em demostra que dintre la diversitat d'oficines de turisme doncs, coincidim més del que potser doncs, del que pensem, no? Sobretot d'una COP plantejada des de la Vall de Ribes, una zona de muntanya, dels Pirineus, que sempre reivindico el mateix. No? Són petits geogràficament i, com us podeu imaginar, també limitats a nivell de recursos doncs, econòmics i d'estructura. La gent que portem turisme allà som 1,5 persones. Per tant, no estem ni dues persones a jornada completa. Tots sabem que som una oficina de turisme, la normativa ho diu, a més cal afegir que a part d'aquesta acollida turística doncs, que es fa doncs, des d'aquests espais, també tot això ho fem perquè doncs, aquell visitant que ens ve a territori s'emporti una bona experiència i sobretot posicionar aquesta imatge de destinació que anem desenvolupant. L'objectiu d'aquesta COP què ve a ser? No? Doncs que aquestes oficines potser ja no siguem tan expenedores de fulletons, no és una cosa estàtica, que donem un fulletó a un servei i es queda allà, sinó jo que volia recalcar davant aquesta necessitat potser a vegades que ens trobem els tècnics que treballem en la matèria turística local, doncs també ser o dignificar el perfil de tècnic de turisme, no? Doncs de treure-li suc també doncs, aquestes dades estadístiques, com deia la companya, com les treballem per poder doncs, fer accions i comunicar millor, no? També dignificar doncs, és això, sobretot el personal que hi treballa. Problemes que poden resoldre, però això ho anirem treballant a tots aquests que vulgueu participar en aquesta COP, és potser doncs, estipular doncs, una manera doncs, de com optimitzem aquestes dades estadístiques. No? Sé que també hi havia una COP que plantejava el tema del gestor, ja els companys també ja anteriorment ja ho han comentat, no? Es troben doncs, programes diferents, eficients, potser no prou realistes amb la informació que s'extreuen, com podem també doncs, treballar entre les oficines, podem fer comparatives, cronament de dades, aquesta cooperació tan bàsica que pot ser ja no només amb oficines dintre de marques turístiques, sinó per anar a buscar potser projectes més transversals. Quan a vegades ens passen informes de l'evolució del turisme que ha anat canviant i que doncs, les grans ciutats emporten doncs, els majors fluxos, no? de visitants, com els podem fer una proposta a nivell de comarques per desestacionalitzar també una mica o diversificar l'oferta doncs, amb altres punts del país. No? Aquest encaix amb l'Agència Catalana de Turisme, no? També les dades que ells fan a través d'estudis, doncs, com nosaltres en podem treure profit, com potser les dades que tenim a nivell territorial també doncs, les podem entre tots doncs, aprofitar-les. No? I aquesta professionalització doncs, de cara a tot el personal, una mica doncs, també donant resposta a aquesta COP de formació,
i com ja s'ha treballat en la COP que vau fer, l'edició passada, els recursos humans, que és molt interessant i tan reivindicativa, si més no, des de la meva posició també. Llavors, bàsicament, què farem? No? És això, doncs, potser canviar aquesta manera de treballar, no tant, bueno, evidentment, el front office hi ha de ser, però aquest més back office, no? Noves funcions cap a l'oficina de turisme, donar un valor afegit doncs, en aquests espais, perquè en el cap i al fi som gestors de les destinacions, no som simples informadors. Com ho podem fer? Doncs, definint una metodologia doncs, consensuada entre totes les oficines, a través de la xarxa, a través de les COPs, aquesta cooperació, doncs, que en diferents sectors també és aplicable en el turisme, i, bueno, i utilitzar totes les eines possibles per treure'n rendiment, i potser doncs, és això, a part de planificar, doncs, treure altres actuacions que pot ser la comunicació i donar resposta també a aquests turistes i visitants que ens venen a conèixer, no? Perquè ho fem doncs, per unificar doncs, maneres de treballar, l'anàlisi de doncs, dades estadístiques que potser a vegades ens fan mitja por, per coordinar-nos entre nosaltres, entre estaments molt més doncs, de rang superior, sobretot a nivell local, però sobretot per qui treballem, pel sector turístic privat. I per, bueno, ho fem per això, pels seus representants doncs, en diferents estaments, sobretot els polítics, no? Quan ens demanen a vegades bueno, o per fer la seva política turística, però els hem de justificar també per què ho fem, i ja ho he dit, i també doncs, per donar un valor afegit també de cara als que hi estan a darrere. Aquí entrem, bueno, a baix de tot, i ja també per ser una més, m'afegeixo doncs, a un petit homenatge a l'Oriol Miralvell. Jo no vaig conèixer particularment, però fa 2 mesos en un espai digital que es diu la Conca 5.1 doncs, es va penjar un vídeo doncs, de 8 minuts, molt fresc i molt ràpid i pràctic, per entendre una mica el que jo volia transmetre amb aquests minuts de guió i de flies d'aquesta COP. I això és tot. Tres minuts. Merci. Molt bé, doncs si teniu gana ja podem dinar. Recordeu que a les 2 comencem a les 2 i al moment 0 a les aules 11 i 12 a la segona planta. D'acord? A les 2 tothom cap a dalt. Si heu de fer cafè i tot això, tenim 1 hora per dinar i fer-ho.